Hola de nou a tots i totes, benvinguts i benvingudes a una nova setmana dels reptes musicals. En primer lloc he de donar-vos l'enhorabona perquè he vist totes les respostes que m'heu enviat del repte 1 i heu treballat fantàstic. Vaig a publicar els resultats al blog, però no vull que vos assusteu. Les respostes que jo vaig a publicar no són les úniques possibles. Hi ha moltes opcions per poder descriure els diferents sons. Tot depèn sempre d'en quin so estem comparant. Aleshores, les respostes que aneu a veure són sols una de les opcions de moltes que hi ha. Així que l'important és que ens mantenim en contacte, seguim despertant la nostra vida i seguim sent creatius. Aleshores anem a continuar en els reptes i avui vos vaig a plantejar el repte número 2. Hem treballat al primer repte les qualitats del so. Sabem que són les 4, altura, durada, intensitat i timbre. A partir d'elles naix tota la música, perquè la música del que fa és encarregar-se d'organitzar estos sons per crear algo artístic i creatiu. I així és on entrem a parlar dels diferents elements de la música: ritme, harmonia i melodia. Els hem treballat tots ells a Incredibox, els coneguem, però de totes formes vos deixo un enllaç on podreu trobar un tutorial que tornem a explicar de nou tots aquests elements. Nosaltres per al repte número 2 el que anem a utilitzar és l'element del ritme. I per això necessitem un instrument rítmic. Que no en teniu en casa? No? No us preocupeu, perquè està tot pensat. El que anem a fer és que anem a crear el nostre propi instrument rítmic. Anem a crear un instrument de percussió. En aquest cas, el que anem a crear són unes castanyoles. Vos explique pas a pas com crear-les. Per crear aquest instrument musical sols anem a necessitar els següents materials: cartró, tisores, pegament, unes pinces o uns taps i tot el material que se vos ocórrega per a decorar, com rotuladors, gomets, retalls de fulls de color, etc. El primer pas, i molt senzill, serà retallar el cartró amb una forma com aquesta. El següent pas serà doblar-lo per la meitat, de tal forma que quedi així, i podem començar a decorar la castanyola com nosaltres vulguem. Teniu en compte que la part de dins és on van els objectes que anem a colpejar, per tant, de moment la deixarem lliure. El següent pas, però més important, serà col·locar els dos taps o les dues pinces a la part interior, que és on anem a colpejar l'instrument. Per tant, hem d'assegurar-nos que un tap colpeja contra l'altre. Una vegada pegades, podeu acabar de decorar-les i tindreu les vostres castanyoles per poder crear els vostres ritmes. Les castanyoles són un dels instruments que podem fabricar a casa de forma senzilla, amb material reutilitzat i que, a més, podem decorar nosaltres mateixos. Però no és l'única opció. Sigueu creatius, desperteu la vostra ment i utilitzeu tots els recursos que vulgueu per a poder fabricar instruments a casa. Una altra opció, per exemple, seria fabricar un instrument com aquest, que amb una maceta de plàstic decorada i amb una superfície que pugui sonar, també podem fabricar instruments. Cadascú és lliure de crear l'instrument que vulgui. I per a què anem a utilitzar aquest instrument? Estàvem parlant del ritme, aleshores el que anem a fer és crear una proposta rítmica com aquesta. Anem a escriure una proposta de diferents figures musicals que anem a interpretar amb el nostre instrument. Aleshores vosaltres el que aneu a fer és que la interpretareu a casa i enviareu al meu correu una foto amb el ritme que heu interpretat i l'instrument que vosaltres heu creat. Fins així serà el repte número 2, com que és un repte un poc més llarg, anem a deixar més temps per poder-lo treballar. Però prompte rebreu notícies meues per seguir amb el repte 3, on continuarem treballant els diferents elements de la música. Espero que estigueu tots molt bé. Una forta abraçada des d'ací. Tinc moltíssimes ganes de veure-vos. Ens vegem prompte. Adeu!